Llars Mundet 0, Voli Sant Pere i Sant Pau 3, cinquena victòria consecutiva del Voli Sant Pere i Sant Pau a la Superliga 2, ara a la pista de la Mundet i amb domini clar des del principi per acabar de la millor manera possible l'any 2020. Els de Vlado Steovski acomiaden així també la primera volta amb 15 punts en 8 jornades i a prop de les places de play-off descens a Superliga. Elio Carro de Guas ha estat el màxim anotador dels cooperativistes, mentre que Nahuel Losola ha signat 13 punts, 15 per Elio. Tant en el primer com en el segon i tercer set, els visitants han imposat el seu ritme per desfer progressivament la igualtat en el marcador i aconseguir una victòria que permet arribar amb bones sensacions a l'equador de la temporada, tot i les recurrents absències de dos jugadors fonamentals, com són Diego Roldán i Isaac Baliño. Jornada rodona per als interessos dels clubs de casa nostra, ja que el Cèbol Torredembarra també ha guanyat per 0-3 a la pista del Muro de les Illes Balears. Els de Carlos Mora i Iñaki Bescós encadenen dues victòries i segueixen a 4 punts del mateix Voli Sant Pere i Sant Pau, però amb un partit menys. La Superliga 2 tornarà el 16 de gener amb el Benidorm Voli Sant Pere i Sant Pau i l'endemà amb el Cèbol València. Para mí hemos hecho un partido bastante completo, cambio de partidos anteriores donde teníamos bajones durante mitad de algún set, este desde el principio hasta el final hemos aguantado y por eso quiero felicitar a los jugadores por el trabajo y por el juego que han hecho hoy.